Bona tarda, gràcies per haver vingut, gràcies per haver-nos convidat. Ell deia que estava content que el Solidaris fos avui aquí. Els que estem contents som nosaltres de poder ser-hi. Aquesta escola, una de les característiques que té des de fa anys, és que no només forma gent per dirigir empreses tradicionals, empreses del món, diguem, del mercat lliure, sinó que des de fa anys té un programa molt consolidat de formació de directius del món públic, de les empreses públics, i també té un altre programa per formar directius del món social. Quan un sector t'enganxa, el compromís s'accentua, i no només vaig voler quedar-me com a figura de voluntari, sinó que incrementàvem un tema de compromís social. Nosaltres vetllem per la plena inclusió i ho fem sobretot a través de diversos àmbits, per exemple, amb tot el tema d'inserció laboral en l'empresa ordinària, a través de l'escola inclusiva, sense oblidar l'accessibilitat, o temes tan importants com l'autonomia personal i la vida independent que fem doncs, amb mecanismes com és l'assistent personal. Gràcies a l'equip superprofessional dels consultors doncs de diferents àmbits, màrqueting, finances, inclús la part de recursos humans, vam intentar donar-los aquesta empenta per poder realment vendre l'entitat i els serveis. Bueno, doncs el Jordi ens està ajudant a Actua Vallès a fer tot el pla de comunicació de l'entitat i estem bueno, en ple treball de feina. Aprens sobretot que ostres, que tu estàs en un entorn professional, que et queixes, que veus parets molt altes i que al final te n'adones compte que són parets de fusta, que són fàcils de tirar. El que trobes tu amb la dimensió d'Actua Vallès és que realment hi ha gent amb problemes amb P majúscula al costat del teu dia a dia laboral. My name is Felix. Felix Finkbeiner. The best thing what we children can do to do something for our future is planting trees. So in short, stop talking, start planting. Recordo la primera vegada que el coordinador ens va reunir i ens va fer una pregunta molt concreta. Ens va dir, per què esteu aquí, no? I aleshores vaig dir el mateix que continuo dient ara. Estic aquí per aprendre. We children are the majority. Els nens som majoria al món. Nosaltres podem fer-ho diferent. I no oblideu mai que un mosquit no es pot enfrontar a un rinoceront, però 1.000 mosquits poden fer que el rinoceront canviï el seu camí. Jo, per mi, el medi ambient era un gran desconegut fins fa 4 anys, quan va néixer la meva filla, i em vaig començar a plantejar la Carlota, que té 4, i l'Aitana, que en té 1, em vaig començar a plantejar quin planeta els hi deixàvem als nostres fills. No? Fa 128 anys que fem assistència, que fem docència i obra social amb nens aquí a Barcelona. Per nosaltres, i penso que pot ser una primícia, és un canvi de paradigma perquè ells ens han donat un rigor i crec que tots veureu com la Fundació, seguint també els passos dels nostres germans, cosins germans com Sant Joan de Déu, fa un canvi radical gràcies a ell. Totes aquestes entitats que estem veient són molt invisibles dintre la societat i el que hem de fer amb programes com aquests, com amb l'Alumni Solidari, de fer-ho visible perquè entre tots puguem col·laborar a tirar-ho endavant. El que nosaltres volem de la mà de SAD és que ens ajudin, no? A ensenyar el nostre projecte a entitats, a societat civil, a particulars, de manera que els aconseguim involucrar més amb la nostra tasca i tots plegats puguem generar més oportunitats de futur per a aquests col·lectius vulnerables. Ens ha tornat una mirada diferent sobre nosaltres mateixos, abans li explicava la Sònia, perquè nosaltres mirem les coses des d'una òptica, des de l'òptica de l'usuari, del beneficiari, i ens mirem amb nosaltres amb el mirall de la nostra feina. I necessitem mirar-nos a nosaltres amb el mirall de l'empresa. A mi m'agradaria ressaltar que després d'uns quants anys que ja estem treballant als mentons amb Alumni Solidari, el que veiem és que enganxa, això de la solidaritat enganxa. El que és més important és que aquesta col·laboració, aquest vincle entre els voluntaris i les persones, els professionals de les entitats, sobrepassa allò que és el dia a dia de l'entitat i té fins i tot un efecte sobre la seva acció, per tant, sobre els usuaris, sobre els col·lectius, els que atenen.